A nit i a la sala d'actes dels serveis agraris d'Alcanar es va fer la presentació del Pla de Desenvolupament Local Alcanar, el millor lloc on viure. Forma part de la programació de les primeres jornades d'ocupació d'economia local que tot just acabaran demà. Este Pla de Desenvolupament Local és un document de partida que ha elaborat l'Ajuntament Canareu obert als sectors econòmics afectats a la fi de marcar quines són les prioritats en el desenvolupament econòmic local. La situació econòmica actual fa necessària que l'administració local posi en marxa mecanismes de col·laboració en els factors econòmics que permetisquen tirar endavant i millorar la situació econòmica del municipi d'Alcanar. El pla de desenvolupament es planteja en els 4 sectors productius tradicionals a la població: empresa, agricultura i pesca, turisme i comerç, tot i que té una vocació transversal d'afectació a les diferents àrees d'actuació municipal canareva. A millorar la competitivitat econòmica del municipi, això abans Miguel ja ho comentava. Cal que situem el nostre món empresarial, el nostre sector empresarial dins del món, i en aquest aspecte no estem dient res de nou, perquè hi ha sectors que ho han fet. En l'OPIB, per exemple, i aquí és dins del sector, ja s'ha fet. Alcanar ja és un referent de la silvicultura, i ja som un referent. Per tant, això que en determinats sectors saben fer, hem de transcendir-ho i exportar-ho a d'altres sectors d'activitat i posar-vos també en incidència al món. En això, òbviament, calen infraestructures, és cert que calen infraestructures, algunes potser estan fetes com l'àngol, altres no estan fetes i ens haurem de posar i treballar-les, costarà més o costarà menys, però ens sortirem. Però sobretot, a part de les infraestructures, també ens calen mecanismes que ens permetin el desenvolupament de les empreses existents i sobretot que aquestes empreses existents, per un cantó, no perguen més activitat i per l'altre cantó, si pot ser, que la guanyen. Aquest seria el primer gran objectiu. El segon objectiu seria fomentar la cooperació dels diferents sectors econòmics, que són els sectors productius del municipi, és a dir, que no vagin els sectors econòmics deslligats entre ells, sinó buscar la cooperació, això que diem buscar les sinergies dels distints sectors. I penso que aquestes xerrades que han hagut aquests dies han estat molt interessants, perquè de totes s'ha pogut aprendre molt. Hem vist, per exemple, la xerrada de Juan Antonio Duro, que anava en aquesta línia i apel·lava tot el rato a aquesta necessitat de cooperar dels distints sectors. No es pot que cada un actuï sense mirar el que fa al costat ni el que fa el veí. Vull dir, hem d'anar en aquest aspecte pendents del que està passant i col·laborant. I, per exemple, una de les coses que apuntava, si ho recordeu ahir, era allò de la reserva de la biosfera. Això comporta potencialitats importants i el que està clar que comporta, entre altres coses, per exemple, la col·laboració de l'agricultura i el turisme. I, finalment, el quart objectiu, l'últim, és el de crear mecanismes de col·laboració entre el sector públic i el sector privat, és a dir, entre el sector empresarial, emprenedors, autònoms, etc., i l'administració, en aquest cas, l'administració local, l'Ajuntament. L'Ajuntament pot fer moltes coses, però crear ocupació és allò que diuen, quan parlava de normalització català, que diuen la norma és cosa de tots, per això és el mateix. L'administració tot sola, l'Ajuntament tot sol, no pot crear ocupació. La incidència en l'ocupació és mínima, via ocupació directa, en plans d'ocupació, la incidència real és molt limitada. El que sí que podem fer és servir d'accessibilitat, de facilitadors i sobretot de crear marcs adequats. En aquest aspecte hi ha un pla territorial parcial de les Terres de l'Ebre que es va presentar, se va retirar, allí contempla el port de la fàbrica, s'està retirat, s'està reelaborant i en la mesura, sembla ser, que s'aposta per crear aquest port dels Alfacs, la idea és que el Mediterrani, des de fa ja uns quants anys, està tornant a recuperar el paper que havia tingut i que ja té un paper més actiu de transport de mercaderies, ja és la gran via de transport de mercaderies d'entrada cap a Europa, per tant cada vegada té més tonatge, i hi ha un sistema portuari importantíssim que és Marsella, Barcelona, València. Falta una nova... Aquí volen complementar-ho i han trobat que per calat, per circumstàncies, el port de la fàbrica, que també els aniria molt bé per donar també la sortida a l'interior, la sortida d'Aragó al mar. Per tant, si això és així, tot port necessita un hinterland, necessita una zona industrial, i ja no ho dic, si a més d'això s'imposa la racionalitat, és a dir, s'imposa el que la lògica hauria de dir i que vol des d'Europa, però que Madrid no vol,
que és el corredor del Mediterrani. El que a la tarda es presentava davant dels diferents veïns i veïnes del municipi d'Alcanar al matí s'havia presentat en un altre format als mitjans de comunicació. L'objectiu d'Alcanar és, doncs, convertir el municipi en el millor lloc on viure i la regidora de Joventut, Zoila Domínguez, va explicar que tot plegat culminarà demà en el reconeixement que es farà als empresaris del municipi en la segona nit de l'empresari local. I per finalitzar les jornades, se celebrarà el divendres la segona nit de l'empresariat per donar un reconeixement a la feina ben feta de les empreses locals. Ara estem passant per temps difícils, sobretot les empreses i treballadors, per això tenim que fer el màxim d'esforç per recolzar i ajudar el comerç i l'economia local amb tot el que ens sigui possible i estigui al nostre abast. A banda, considera la regidora Domínguez que és important a Alcanar unir sector primari i terciari, el sector del cítric principalment i els comerços i vendre-ho més enllà de les fronteres ebrenques amb el nom d'Alcanar. Fins fa uns anys, degut a la crisi que hem patit al sector dels cítrics i a la més recent crisi de la construcció, l'economia s'ha anat diversificant i cada vegada creix més el nombre d'ocupats en el sector terciari. El sector del comerç s'ha convertit en la segona font d'ingressos i la que genera en aquest moment pràcticament més llocs de treball local. D'aquesta manera podem veure com l'economia d'Alcanar es concentra sobretot entre el sector primari i terciari, el que fa que gran part de la població sigui autònoma o treballi en petites empreses familiars. Des de l'Ajuntament continuarem impulsant i donant suport a tots els comerços del municipi amb el principal objectiu de dotar el comerç urbà d'una eina que els permeti ser més eficients i competitius, de manera que els comerços es puguin adaptar millor a les necessitats de l'entorn i que cada vegada és més exigent.